benvolguts a la jornada, benvenida Sara. Simplement, breument, ja d'entrada, agrair la vostra presència i sobretot la vostra participació en tots els actes que organitzem des del Centre d'Estudis Jurídics, des dels actes que organitzem des del Centre de Mediació, perquè aquest any, com heu vist, que estem col·laborant molt directament en el Centre d'Estudis Jurídics per poder portar persones, mediadors i mediadores a la qualitat de la ponent que tenim avui, la Sara Cot. I ja sense més, deixo la paraula a la consellera, no sense abans també agrair-li a ella tot el suport que està donant a la mediació, suport que fa possible que actes com aquests, que seminaris com aquests molt interessants es puguin fer realitat. Gràcies, consellera. De res, Anna. Hola, molt bona tarda. Els agraeixo realment que estiguin aquí a aquesta hora. Creiem que l'oportunitat que ens dona la presència de la doctora Cop entre nosaltres és quelcom que no podíem deixar passar d'allà, que ens al contrari. Hem estat molt de temps treballant, l'Anna Avall, com a directora del Centre de Mediació de Catalunya, la coneixeu perfectament i tots vosaltres, la vostra pràctica diària i quotidiana, estat treballant perquè la mediació sigui coneguda arreu, perquè penetri en àmbits en els quals havia estat absent des de sempre, perquè s'instal·li la idea de que premi el conflicte judicial dels tribunals de justícia i hi hagi sempre l'oportunitat del diàleg, però no hi ha res més intel·ligent, no hi ha res més interessant que escoltar aquells que tenen una llarga experiència, aquells que des de sempre han demostrat una capacitat d'anàlisi i que han volgut, a més, compartir el seu coneixement a través de publicacions i a través de l'aprenentatge als seus alumnes, en aquest cas, en la seva activitat universitària. La possibilitat de tenir a la doctora Cop entre nosaltres, especialista com és en l'anàlisi de les narratives del conflicte i en la seva contribució innegable, que tothom hi reconeix, en la crítica de la neutralitat en els processos de resolució de conflictes, és per nosaltres un honor que no els podrem mai agrair-li de la seva generositat. Per tant, ella també és referent teòric a nivell mundial de l'anomenat model circular narratiu, model que ajuda a resoldre creativament des d'una nova narrativa els conflictes existents. I ja sabeu que les mediacions busquen l'acord, però si no s'arriba a l'acord, com a mínim, intentem ensenyar a les parts a aprendre a comunicar-se i a tenir una millor relació entre les persones que conviuen en un mateix conflicte. Per tant, la persona que durant anys ha constituït o ha construït ella mateixa una història on el seu paper ha estat sempre la de no protagonista i la de responsabilitzar els altres, es tracta amb aquesta metodologia que avui ens explicarà la doctora Cop i que tots vosaltres coneixeu, d'intentar que es responsabilitzin del context i que mica en mica aprenguin que es tracta també de la seva participació com a protagonistes en el conflicte, per tant, de resoldre, desfer aquells nusos que alguna vegada hem parlat en matèria de mediació. Bé, la doctora Sara Cop realment no necessita presentació. Ella ha publicat un conjunt de llibres, concretament l'enfocament del desenvolupament a punts d'inflexió, el foment de la convivència en els conflictes basats en la identitat, la creació de l'espai sagrat i, finalment, un número especial de la revista especialitzada en temes de consulta i gestió, dolor privat, espectacles públics. Tot això són aportacions intel·lectuals a una llarga carrera acadèmica que ha portat a diferents universitats fins a un punt que en aquests moments es troba a Amsterdam, intentant conèixer la multiculturalitat de les ciutats europees cada vegada més cosmopolites i també cada vegada més complexes. Des d'Amsterdam fins a aquest centre d'estudis,
aquí de la ciutat de Barcelona, la doctora Sara Puig ens parlarà descrivint acords a través de la mediació de manera sostenible, de manera que els acords perdurin i per tant no sigui només un fet esporàdic, efímer, i ella mateixa parla de redactar una història a través d'una altra història. Per tant, em sembla molt interessant que tots ens posem atentament a escoltar les seves aportacions. Moltíssimes gràcies novament per la seva presència i sobretot per la seva feina quotidiana en benefici de la mediació, que encara no hem situat prou en el centre de l'univers quan de conflicte parlem. Ja sabeu que la meva preocupació és sempre que estem fent coses molt interessants, que el nombre de persones que contacten amb nosaltres creix cada dia, el nombre d'assumptes és molt elevat, però que la dimensió en aquest univers del conflicte, que sovint acaba en els tribunals de justícia o acaba en alguns casos en violència, doncs hauria de ser un pes més important. Tant de bo que actes com aquest i com els que hem anat organitzant amb els centres d'estudis ens ajudin a extendre més encara aquesta idea que per tots nosaltres és tan important i que certament és nuclear en la nostra activitat diària. L'escoltem atentament, us deixem per tant amb la doctora Puig.